masia que tenia un estable i hi havia animalets. I dins d'estos animalets hi havia una cabreta que tenia 7 fillets. A un li diem Jordi, a l'altre li diem Josep, a l'altre li diem Cinta, a l'altre li diem Cristina, a l'altre li diem Joana, a l'altre li diem Anna i a l'altre com li podem posar-li? Judit. Pues Judit, va, molt bé, ja estan les 7 cabretes. ¿Vale? Y era una mare que cuidaba molt, como la vostra mare vos cuida a vosotros, ¿vale? Porque por molts de consells que la mare vos diga, siempre os ha de creer, ¿vale? Porque las mares siempre diuen lo bo per als fillets, ¿vale? Los señores, cuando vosotros sereu grans, ya ho veureu, también vos pasará el mateix. Y diu, oh, cuánta raó tenía la mare, ¿vale? Mama, oh, això me ho dia ma mare. Sa mare los va deixar-los a casa, a la masia. I els va dir-los, no obriguéssiu a ningú, la porta tancada, ¿vale? I la contrasenya meva ja sabeu quina és. ¿Vale? La més gran era Judit. I va dir, Judit, tu para ponte de tus germans. I ojo, no obriguéssiu a ningú. I va dir, ja sabeu la contrasenya meva, que ja sabeu quina és, no? Sí. Obriu cabretes que vinc de pastura, les mamelletes plenes i us donaré mamà. Vale? Pues, sa mare va i fa responsable a Judit. Marxa a pasturar, a menjar, per a fer llet, per a alimentar-les, perquè elles se van quedar dins de casa i també es vivia llet. Va dir, no obriguéssiu, per favor no obriguéssiu, Judit no obrigues, Judit no obrigues. I se'n va anar. I, bueno, i per allà jugant, revolucionant, paga amunt, paga avall, escales amunt, escales avall, per la palla, jugant, revolcant-se, i senten a la porta, cloc, cloc, ai, mare, se van assustar totes. Qui és? Soc la vostra mare. Diu, aviam, la contrasenya. I va començar, obriu cabretes que vinc de pastura, les mamelletes plenes, jo els donaré mamà. I els altres ja anaven a obrir. Jo dic, quietos tots, aquí no obriguésseu. Aquesta no és la mama, que la mama té la veu més fineta. I el bo va sentir-ho, se'n va anar-se'n a una granja i va començar a menjar ous. Aquí diu que els ous afinen la veu. I després de menjar ous, se'n torna a veure els seus fillets a la casa per a veure si podia menjar-se els cabrivets. I torna, pom, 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 pom. Qui és? Soc la vostra mama, llavors. A veure, canta-nos la contrasenya. I va començar, obriu cabretes que vinc de pastura, les mamelletes plenes, jo us donaré mamà. Diu, vale, i un anava a obrir, Anna anava a obrir en seguida. I Judit li va dir, no, no obrigues, espera't. Aviam, ensenya-mos la poteta. Ensenya-mos la poteta per baix la gatera, perquè a les cases de les masies hi ha unes redones per on entren els gatets, per això es diu la gatera. I diu, els gossos, els animalets, vale? A les masies. Diu, posa la poteta per aquí baix. I la poteta la tenia negra i sa mare la tenia blanca. Diu, no, no, que tu no ets la nostra mama. I el lobo tot enfadat, tot nerviós, tot alterat. Se'n va un molí de farina i llavors vinga a farinar-se, se va enfarinar tot. Feia. Diu, pues, què faré, què faré? I agarra i se li ocorreix anar a una granja que estava molt a proper a menjar molts d'ous. Vinga, ploc, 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 vinga ous, vinga ous, vinga ous. I al cap d'una miqueta diu, aviam, allò que, oi, doncs ja tinc la bebeta més fineta, me'n vaig, me'n torno, que ara sí que me les menjaré. Pom, pom, qui ets? Soc la vostra mama. A veure, obriu cabretes que vinc de pastura, les mamelletes plenes i us donaré mamà. I ella reuneix entre els germanets. A mi no m'ho sembla, la mama. A veure, demanem una altra prova. A veure, ensenya'm la poteta, perquè sabeu que les portes grans, davant de les masies, hi havia unes redones que passaven els gats, o els animalets. Ensenya'm la poteta per baix de la porta, la gatireta. I l'ensenya, i la tenia negra. I ella, no, no pot ser, que la mama la té blanqueta i este la té negra. Posa-la jo. Ves-te'n que tu no ets la nostra mama. I diu, ui, doncs què faré jo ara? Què faré? Si ara la veu que la tinc bé,
ara mi falta la poteta. Com ho muntaré? I se'n va anar a un molí de farina i agarra i s'empolva tot de farina. Tot se revolca per la farina, bueno, tot blanquet va sortir. I torna. Xap, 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 torna. Pom, pom. Qui és? Soc la vostra mama. Diu, a veure amb la contrasenya i jo canta, obriu, obriu cabretes, però canteu padros també, no? Obriu, obriu cabretes, que vindré pastura. Ensenyamos la poteta, ensenya la poteta, i la tenia blanqueta, la bebeta fineta, la poteta blanqueta. Mentira. Pues ho pareix. Què fem, manos? Els germanets us va preguntar, què fem, germanets? Diu, i tots van dir, pues no, és la poteta blanqueta, la bebeta fineta, us pareix que sigui, però, i la més gran, per a més seguretat, amaguem-nos a dins de casa. Un se va amagar de tras l'armari, un baix al llit, un baix la taula, un detrás del rellotge, el més xocotet se va amagar detrás del rellotge. O dins. Dins. Dins del rellotge. Va entrar per detrás, no podia entrar per davant, va entrar detrás del rellotge, el despertador, es va posar allí detrás. Bueno, es van entrar les quartines, tots se van amagar. I el lobo li van obrir i llavors va entrar. On estan aquests xiquets? On estan aquests xiquets? Aquestes cabretes, on estan aquestes cabretes tan delicioses? I el lobo buscant, buscant, al final els van anar trobant a tots. Menys el petitet. Menys el petitet que estava detrás del rellotge. Perquè? Era molt petitet i no ho sabia. I llavors, quan va arribar sa mare, al cap d'una mitja hora o així, l'altre plora, el xocotet plora, mare, s'ha menjat els meus germanets, què faré jo sense els meus germanets? I allà va arribar sa mare i el va trobar tot desesperat plorant allà en un plor. Què passa, fill meu? Ha vingut el lobo, mama. Però jo què vos he dit? Què teníeu que fer? Mama, que ho han fet tot. Mama, la mare ho ha fet tot. I inclús mos ha fet amagar-nos detrás dels puestos perquè no mos trobés. I el lobo els ha trobat i se'ls ha menjat. A mi no m'ha trobat perquè estava detrás de la saeta del rellotge. Bueno, i la mare tota plorant, també pobreta, perquè estava desesperada, clar. Que si havien menjat els seus fillets. Va agarrar un cabàs, veu com fan les cabretes, no? Que brinquen quan estan contentes, que, no sé, estan totes orfanoses i satisfet d'abraçar el germanet xocotet, besant-lo, llepant-lo, allò, el que fan les cabretes. I sa mare va agarrar pedres en el riu i li va posar dins la panxa. El va tornar a cosir, xa, xa, xa. No, li va posar pedres. Claro, li va posar les pedres del riu i li va cosir-lo. Lo va cosir. I quan se va despertar, el lobo va dir, oh, que cansat que estic, quin mal de panxa tinc, quina set tinc. Vaig a veure, aquestes cabretes m'han donat molta set. I se'n va anar al riu, va veure, plom, va caure dins el riu, i les cabretes totes contentes que sabien fer. I van dir si podia nedar en la panxa tota plena. Com no podia nedar en la panxa tota plena? Perquè si tu et poses en pedres penjades, t'afonaràs, no? Les pedres sempre s'afonen. Exacte, no? Quan tires pedres a l'aigua sempre s'afonen. Les cabretes potser no s'hagués afegat, però portar les pedres se va afonar-se. I la mare tota contenta i tot saltant i brincant. Colorín colorado. El cuento se ha acabado. I fueron felices. Y también perdices. Muy bien. Ara ho guanyat un aplaudiment, eh? Ara li he de dir una cosa, eh? Una nota. Que li poso un 10 perquè ma mare no sabia la cançó. M'ho explicava, però no cantava la cançó. Li he d'ensenyar. Li he d'ensenyar. No sabia la cançó, de veritat. I nosaltres no la sabíem tampoc, aquesta cançó. No, no. Ara, vosaltres com ho sabíeu? Com la sabíeu? No, sense la cançó. Sense cançó. I sense els nostres noms, perdó. I sense els noms dels... Bueno, això se pot canviar, cert. Això se pot posar així sobre els xiquets que estàs. Vale? Molt bé, Cintà, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.
Y espero l'any que ve tornar a contar con un altre, ¿vale? Pero en cançó també, que mos agrada. En cançó? No? Per què? ¿Por qué no? ¿A quién no le agrada la canción? A mí sí. ¿A mí sí? A mí sí. Ah, pensaba que dices así que no. No, no, sí que os ha agradat, que ha estat una sorpresa. Lo de la pues ara, vale, pues un besito ahora, ¿no? Me daré un besito, sí, per agraïment. Un besito, sí. Va, vinga.